señores, y bienvenidos a mi show. ¿Y l'oest? ¿Es allá? No. ¿Es allí? Sí, a mí sí que me gusta. Yo mientras sea música, el ruido me acompaña, ¿sabe? ¿Y usted cómo se las arregla para estar acompañada? El corazón tenía la espina de una pasión. Logré arrancármela un día. Ya no siento el corazón. Después de la tragedia, el tiempo ya no cuenta. Un siglo y un minuto cuentan tan poco. Pas els anys que fa que sóc morta. Però no puc reposar ni morta fins que no hagi posat els peus a Jerusalem. Una prometença és sempre una prometença i la mort no és cap excusa. On tu eres? A casar-me, esclar. I ell, què? I era ell. Mentre un es faci entendre és que ja parla prou bé, em sembla. I tot el vostre galimaties. Poc serveix pas de res. Ridiculitzar-se no vol dir ridiculitzar. Què, Sergi? Tu no, què? Jo no puc fer res més del que fan. Doncs ho has de fer. Es diu de res per quedar bé. Aquí a casa diuen... No hi ha del què. És massa llarg. Au, Esther, no t'encaparris per mi, vols? Deixa'm tranquil. Mi jaca, galopa y corta el viento cuando pasa en movimiento caminito de Jerez. Como yo quiero ser cómico... ¿Y qué sabe usted? ¿Qué ha estudiado usted? ¿Cómo? ¿Es que se necesita saber algo? No, ciertamente para ser actor no necesita usted saber cosas mayor. Que le arrastre, ya ves tú, un palo como de acero con una bola aquí de plástico, que la gente llega, se lo pone aquí para arriba, la gente llega, se lo pone aquí para arriba, la gente llega, se lo pone aquí para arriba, la gente llega, se lo pone aquí para arriba, llego yo, me lo pongo aquí... Al cuarto de hora me dice el hombre que había allí, ¿subimos ya? Para de hoy en adelante, el amor no me interesa. La botella un poc agites, la destapes però no paguis, que el vapor de cop s'escapa, que el vapor de cop s'escapa. I a les llaves... Aquí, en aquest tràiler, no surto. Però en directe sí que el podeu veure, perquè precisament jo... Ara vinc! Bon elixir, ja ets meu, sí, només meu. ¡Sí! El catalejo que todo lo ve. Oh, gracias, Grumik. ¿Por qué has tardado tanto en abrirme, Ay. ¡Uy! Buenos días, ranita. Buenos días serán para usted. Oiga, bruja Tomasa. ¿Qué? ¿No cree que ya es hora de que me cambie el agua? I abans d'arribar-hi al fons a mà dreta, trobaràs la terra. És la mateixa cançó del cor. Ja vinc, Liam, ja vinc, Liam, ja vinc. Els fa el nen, aquests aparadors tan macos? Sí, senyora. Quanta traça. El noi, ja hi entén força troques i cantells. Per la tranquil·litat del barri, no han de tenir por, que la casa faci aigües com faltin vostès, no? Foc! Foc! Foc i més foc! I així no permetre el sofriment. A mort, els meus! Els meus, fills meus! A mort!
Aneu a buscar a mi una papallona. Aquesta papallona jo l'haig d'agafar. Ara està aquí. No puc deixar que s'escapi. I si s'escapa, no la puc perdre de vista. No es poden deixar anar papallones soles per la natura. Crea fantasmes. Després la gent veu voleiar papallones davant dels ulls i no saben d'on ve. Ah, no. Jo la papallona l'haig d'agafar i guardar-la. Muts i a la gàbia. Miro d'omplir aquest espai. Contesta, chico. Contesta, por favor, soy yo. Quiero que mi víctima vendiera sexo a cambio de drogas. Al cap d'una estona li pregunto si sabia que l'Helena prenia drogues. No em diguis el que he de fer. Soc massa gran per aguantar-ho. Soc la teva mare, Simon. Soc la teva mare. I això què vol dir? Doncs que vaig a tornar aquest tapo. Només estàs esperant que se'n tirin a sobre. Que em facin arrossegar, que em destrossin. Què, ja tens el cava preparat per si vaig a la presó? Estàs boig. Boig? Hosti, no. No, estic quedaríem més tranquils tots plegats, però no. Només intento que entris en raó. Tu tampoc no ets innocent, saps? Per molt bé que t'ho hagis muntat, per molt que et puguis passejar amb les mans netes, ets culpable de moltes coses, de moltes! Ens tanquen el taló! El taló? El taló? Que ens el tanquen! Ja!